El divendres 16 d'agost, la barriada del Poble Nou celebrava, després de 2 anys, la festivitat en honor a Sant Roc. Entrada a la vesprada, els veïns i veïnes traslladaren el salt des del carrer Pelayo fins a l'església, on es va realitzar, en primer lloc, l'ofrena de flors a la imatge per a continuar amb una missa. Tot seguit era moment de realitzar la processó de Sant Roc, acompanyats per la Societat Artística Musical d'Alginet. La imatge va recórrer diferents carrers per a finalitzar el Poble Nou amb un castell de focs artificials. Per al proper any, la barriada del Poble Nou tornarà a gaudir d'un programa de festes, al igual que antigament. Pues perquè després de fa 2 anys volia entrar una altra volta a Sant Roc per carrers de veïnat i els veïns estaven desitjant que també passàvem a Sant Roc i ha arribat el moment de treure-lo i donar un pas endavant a les festes del Poble Nou, que per cert serà l'any que ve començarem a tindre festes al Poble Nou. Estem agafant una bona colla de joventut de la barriada del Poble Nou i ves, i això, que l'any que ve el més segur és que sí que tinguem festes al Poble Nou. Animar a la gent perquè participi, col·labori en tot el que puguin i allà endavant. En realitat és una llàstima perdre totes les festes de que tenien el Poble Nou abans, en pintar els carrers, els xiquets se posaven superbé, això ho tenen de menys, ara la gent nova, la generació nova no ho saben, volen donar a la llum el que era antes i que continuï sent les festes de lo que era antes. Bueno, des de la regidoria de festes pues, i des de l'Ajuntament estem molt contents de que torni a celebrar-se la festivitat de Sant Roc i que agafi altra vegada una mica més de protagonisme i també molt contenta ja que ja s'estan menjant per a l'any que ve crear un grup de jovens d'ací de la barriada, organitzar unes festes del barri del Poble Nou. La nit continua amb les danses en honor a Sant Roc al carrer Fuster. El cap de dansa, Lucho Palop, era l'encarregat de començar la dansa. Pues mira, sí que s'ha volgut que fos jo. Quan començarem la tradició, pensarem que lo seu, perquè com sabràs, hem agarrat elements festius d'altres pobles on s'ha conservat i volíem que fos una xica, però en guany hem volgut que fos jo i jo, pues, tan pagat i tan honrat de ser el cap de dansa. Jo crec que de tots els que fem, i ja ne fem uns quants que s'han convertit en tradicionals, este és el més important. El que ve més gent, el que preparem amb més convoy, el primer que vam fer, el carrer s'ha de dir que és molt participatiu, per tant, dona molt de goig ballar i que n'hi hagi gent mirant. Això és una cosa que s'agraeix. Una nit molt especial per a la barriada del Poble Nou i per als xinetins i xinetines que gaudirem de la mateixa.